L'espai de l'home curiós. Fantàstic, doncs, el tema del Saurí. Molt bon dia, Ireneu Castillo. Molt bon dia, Amadeu. Què tal estàs? Com t'has quedat? Sí, no? Home, a veure, una mica sobtant, no? Dius, allò de que tingui algú a la ràdio i, bueno, vingui, que vagi allà i veure allà com es mouen els pèndols i tot això per les vetes d'aigua i tot. Bueno, xoca una mica en la meva idea d'estudiant de geologia, però... Sí, xoca, però, escolta'm... Hi ha vegades que funciona, no? Llavors... És el que hi ha, Res a dir, És el que hi ha, ja ho has vist, el Josep el Saurí del Baix Llobregat, digue-li d'aquesta manera. Molt bé, doncs, insisteixo altre cop, molt bon dia, Ireneu, quan són les 10 i 25 minuts, un quart i 5 minuts d'11 del matí, i ja ens trobem a l'espai de l'home curiós, ja ho sabeu, els més fidels al programa, la secció de l'Ireneu, que és autor, a més del blog, del fantàstic blog Memento Mori, un espai virtual on trobareu tots els seus articles i curiositats, i que ja ha superat els 3 milions de visites de xafarderes i xafarders, Sí, Déu-n'hi-do. Superat i ja anem cap als 4 milions. Sí, senyor. Vinga. Sí, senyor, encara queda una mica, però Déu-n'hi-do, La setmana que ve ja arribem. Bueno, ja, tu ens vas informant, Tranquil. Escolta'm una cosa, i del Saurí, de l'home pèndol, digue-li d'aquesta manera, avui ens n'anem a una temàtica una mica... Jo no sé, clar, no sabria dir-te... És que és el títol, amb el títol ja pagues, que diu? El títol ja pagues. Diu així. Les criatures que apaguin la ràdio. Home, tampoc n'hi ha per tant, Però vaja, diu així, fixeu-s'hi, diu... L'insòlit perill d'extinció de les lladelles i el pèl públic. El pèl públic. Públic. Potser que n'hi hagin alguns. No, públic. Que podria ser públic en alguns casos. Però escolta'm, això de l'insòlit perill de l'extinció de les lladelles, això vol dir alguna cosa. Sigui com sigui, la cosa avui és peluda? Digue-li d'aquesta manera. La cosa és peluda? Sí, sobretot per les lladelles, sí. I hauries d'explicar una mica millor. Què passa amb el pèl púbic? Amb el pèl púbic. Púbic, Bueno, a veure... No públic. Sí, no, a veure, hi ha moltes coses que... És això, i les lladelles, diguem que en castellà són les ladilles. Les ladilles, explica què són aquests animalons, o digue-li així. Però a compte d'això, dius... De fet, coneixeu algú que en l'última temporada tingui lladelles? Home. Ja sé que la pregunta té mala bava. Té mala bava, jo no t'ho sabria dir. A mi és que tampoc m'ho explica la gent. Però bueno, ja tu saps per al teu fuero intern, allò que dius, no? Doncs si coneixeu algú que tingui aquest paràsit, doncs de veritat feliciteu-lo efusivament, ja que ha tingut la tremenda sort de tenir en el seu cos una autèntica espècie en perill d'extinció. Sí? Carai. Sí, o sigui, clar, la gent pot tenir els seus més o menys històries aquestes rares, no?, de dir-ho, a veure si mira que sí, que la meva parella té lladelles, o jo mateix, o tot això. Home, això no se sol comentar, pels bars. No, se comenten de coses pitjors, però això no es comenta gaire, però bueno, tu mateix sabràs si coneixes algú o no coneixes ningú. Bueno, clar, és el que diem, potser us sembla una broma, però no ho és tant. No ho és tant. I més si pensem que el 99,90% dels nostres oients segur que no tenen a ningú que en el seu entorn social hagi estat infestant últimament d'aquestes incòmodes criatures. Sí. O sigui, així de malament ho estan passant les lladelles. Digue-li així, incòmodes criatures. Sí. A veure, no obstant això, que pogués donar la impressió de ser una victòria més de la medicina, doncs resulta que té poc de sanitari i molt de moda. Què dius? O sigui, clar, la depilació brasilera i la sèrie Sex a Nova York sembla que tindrien la clau d'aquesta pèrdua de biodiversitat. Carai. Biodiversitat. Sí, clar, no. Home, a veure... Avui que parlem del medi ambient, bueno, avui que estem en el Dia Mundial, Sí. Molt bé. Bueno, doncs justament és això, no? Tens una pèrdua de biodiversitat. Sí, això està claríssim. Quina espècie sigui ja és una altra història. Sí. A veure, que el cos humà és un autèntic ecosistema en si mateix, doncs ho sabem des del moment en què els microscopis electrònics ens van permetre veure que sota de cada escata de pell s'amaga una flora i una fauna que rigui vostè de la de per Juràssic. Sí. O sigui, perquè han fet fortuna, doncs, fotos d'aquestes de microscopi electrònic, que es veu
veuen allà... escolta... Tu penses que tens la pell neta i tu tens allà que, vamos, jo sembla qualsevol història. Uns paisatges fantàstics, escolta, dignes d'una pel·lícula de ciència-ficció d'aquesta de planetes estranys i de per això et dic això coses d'aquestes. En plan això de Parc Juràssic. Sí. Àcars, bacteris de mil tipus i formes, fongs, doncs ocupen de forma més o menys discreta el nostre cos. I un dels ecosistemes més rics és justament el del pèl púbic, on podem trobar fins i tot a megafauna, no? Formada per les incòmodes lladelles. Sí. Megafauna. Sí, ja ho pots dir. Si ho consideres com si fos una sabana o una selva, doncs jo té. Les lladelles, Tirus pubis, doncs també conegudes com polls púbics, són uns petits animalons que recorden aranyes aplanades d'entre 1 i 3 mil·límetres que viuen enganxats dels gruixuts pèls del pubis, tant masculí com femení. Imagina't. En aquest particular mato grosso corporal, al qual arriben normalment per contacte sexual, les lladelles s'alimenten de la sang dels seus hostes, produint una intensa picor, arribant fins a tal punt d'especialització que el seu hàbitat principal és única i exclusivament el pubis de l'ésser humà. O sigui, només es dona aquí. Bé, per ser exactes, també són capaços d'evitar a les barbes. Encara que millor que no em preguntis com arriben fins allà. No cal, ni ja ens no em preguntis imaginem com arriben allà, tot i que no és el seu lloc. No és el seu lloc normal. Bé, encara que tampoc vulgueu saber la cara que van posar els científics quan van descobrir que el parent més proper de les lladelles humanes resulta que són les lladelles dels goril·les. Això sí, no se m'escandalitzen abans d'hora. No, per favor, ja que el llinatge entre les dues nissagues de lladelles es va separar fa 3 milions d'anys. No sé si els haurà tranquil·litzat, però la dada serveix per saber d'on venim i que en qüestió d'escrúpols seguim amb els nivells molt baixos des de llavors. Sí, de ben segur, totalment d'acord. Tenim diguem que al nivell d'escrúpols, la veritat, això no arribem al mínim. Bueno, així les coses, doncs resulta que en el nostre cos, com paràsit molest, de fet només molesten ja que no transmeten malalties, doncs tenim un autèntic endemisme que viu únicament en l'home i en un entorn en concret, el pèl púbic. Això vol dir que qualsevol cosa que afecti aquest ecosistema en concret doncs, afectarà indefectiblement doncs, a la vida d'aquestes criatures. I encara que durant milions d'anys no ha tingut cap problema en fer el seu cicle vital entre els nostres pèls, doncs, insospitadament s'ha descobert la seva nèmesi en forma d'una simple moda estètica, la depilació brasilera. Aquí, clar, això acaba en tot. Sí, clar, és que t'estàs carregant la selva. Està claríssim. T'estàs carregant un lloc, un medi ambient. Llavors, home, avui que és el dia del medi ambient, doncs hem de reclamar... Això és una comparació una mica perquè et donis compte, si arrases els boscos et carregues la fauna. Sí, doncs aquí passa més o menys el mateix, el que passa que els boscos són diferents. Efectivament, a partir de l'any 2000 es va posar de moda entre les dones el deixar el pèl púbic reduït a un simple bigotet, quan no directament depilat del tot, degut a l'èxit de la sèrie Sex a Nova York, en la qual es feia apologia de la depilació del pubis. Això i la generalització de l'ús de tanques i strings cada vegada amb menys roba entre el públic femení feia que si volies estar a la moda, doncs t'haguessis de depilar els angonals i el que no eren angonals. Home, esclar, per això no és lleig. I és que un diminut tanga sobre una selva pública verge, una altra cosa no sé, però espectacle segur que donaria. Ja t'ho dic ara. O sigui, això ho pots tenir com molt clar. Ja t'ho dic ara. D'aquesta manera, doncs, els felpudillos, diguem-los així, doncs van començar a minvar per tot el món, però no només els femenins, sinó que van començar a fer-ho els masculins per imitació. De manera que les lladelles no només van ser expulsades del seu ecosistema natural, sinó que a sobre les possibilitats de reproduir-se es veien seriosament afectades. Clar. O sigui, a veure, no tens lloc, o sigui, clar, el seu medi ambient estava desapareixent. Clar, imagina, pobra gent. Home, pobra gent, no sé. Pobra bitxo també. Hem de comptar que les pinces amb les que s'agafen els pèls estan adaptades a la forma i gruix dels pèls humans, de tal manera que o és en aquest tipus de pèls o simplement no poden sobreviure. I la cosa s'està posant realment dura, no malinterpreteu. No, també. Per a les lladelles. És que avui qualsevol cosa que expliquis, que diguis... Serà malinterpretada. Què anem a fer? Mira, són coses que passen. Al Regne Unit, mireu, el 1964 hi havia una incidència de lladelles del 3,2%, quantitat que s'havia reduït el 2003 a un 0,17%.
Tot i que la resta de malalties sexuals doncs s'havien disparat en el mateix període. O sigui, per una banda resulta que ha hagut una baixada, però per l'altra tot el que són malalties sexuals i tal doncs s'havien disparat, diu, per alguna cosa. Per la seva banda, a Austràlia, el 2013 doncs passava tres quarts del mateix, amb l'afegit que en moltes clíniques de salut sexual no havien vist cap dona amb pubis a lo salvatge, diguem-ho així, com a mínim des del 2008. I fins i tot els homes havien augmentat en un 80% les vegades que anaven totalment depilats a les consultes. Clar, la catàstrofe mediambiental per a aquests petits bitxos doncs, és només comparable a la de la reculada dels gels per als ossos polars. Quasi. Però no us preocupeu, que hi ha qui s'ha posat en lluita per salvar la lladella de l'extinció. Què dius? No patiu. Igual que n'hi ha per salvar les foques, hi ha qui per salvar les lladelles. M'estàs dient que hi ha associacions i tot, però això, però... Sí, però la lladella, sí. Però la lladella, sí, exactament. Impressionant. La polèmica artista sueca Frida Klimberg va proposar en una entrevista arran d'una de les seves obres anomenada Save the Crab Loose, o sigui, salvar la ladilla, diguem-ho així, que hi hagués tot un seguit de voluntaris i voluntàries que per torns de 15 dies portessin en els seus cossos una colònia de lladelles per tal d'assegurar-los l'existència. Tenint en compte que aquests animals, a part de picar, no transmeten cap altra malaltia a l'ésser humà. Segons explicava, el problema el tenien per trobar lladelles per a compartir, o sigui que és fort. Impressionant. Ja que a Suècia cada vegada eren més rares. Per alguna cosa serà que el Museu d'Història Natural de Rotterdam, Països Baixos, ha adquirit uns quants exemplars per a la posteritat. O sigui, hi ha un museu l'has anat a agafar perquè és que resulta que estan desapareixent. En conclusió, impressionant, que podem veure tot l'assumpte de les lladelles com una simple curiositat, quan no un acudit. A mi ens dona per això. En tant en quant que l'erradicació d'un paràsit no pot ser més que una cosa bona. No obstant això, la qüestió que queda sobre la taula és bastant més seriosa del que sembla, ja que si posem tanta obstinació a salvar links, que de fet fa uns dies que van dir que s'havien trobat un links per aquí, per la zona metropolitana de Barcelona, que fot per aquí, però doncs el links, una quilometrada que va fer des de Portugal. Doncs l'os panda, el tigre o les selves o les sabanes africanes, doncs qui som per decidir que aquest es salva i aquest no? O sigui, jo afegiria... estem jugant a Déu? M'ho has tret de la boca. Qui som nosaltres per decidir qui ha d'existir? Clar, és la nostra idea d'ecologisme una simple façana amb la qual salvem el koala perquè ens cau simpàtic, però l'escorpí l'eliminem perquè ens fa por? Clar. Injust. Realment és vàlid el nostre criteri quan veiem amb ulls rars que se salvin les lladelles, però veiem que hi ha gent que s'ha d'injectar paràsits perquè es mor d'asma, això ja en parlarem un altre dia. També és veritat. Doncs que tenen asma i llavors necessiten ficar una sèrie de paràsits intestinals perquè els ajudi a... Sí, és així. Total, penseu el que vulgueu, però recordeu, el rellotge del compte enrere per les lladelles està en marxa. Igualment, després no facis apologia. Després les trobem a faltar. Clar, és el que passa. Home, és el que passa amb la pèrdua... Se sap, la natura, la mare natura... El problema és això de la pèrdua de biodiversitat. A lo millor resulta que els bitxos aquests tenen a lo millor una solució pel càncer. Però com mai se sap, mai se sap aquestes coses. És el que tenen els efectes papallona. Doncs escolta, fantàstic, Ireneu, però et diré una cosa, si hi ha algú que defensi sempre la fauna i flora, també, però sobretot la fauna, és l'Isaac Carrasco, de CNR Veterinaris. Molt bon dia, Isaac, què tal? Bon dia. Bon dia. Què tal estàs? Bé. Escolta'm, ja ho veus, una mica apologia a favor d'aquests animalons per part de l'Ireneu, però té la seva raó, no? Qui som nosaltres per decidir què ha d'existir i què no? I si són allà és perquè tenen una utilitat. La trobarem, segur, però... Bueno, a veure, com a mínim hi són. O sigui, diguem que són companys nostres en aquest planeta, vols dir... Doncs escolta'm una cosa, aprofitem, com sempre, que lliguem les coses, perquè si tu has parlat d'animalons de dimensions molt reduïdes i que piquen, que es guanyen la vida, doncs això, en els bé, anava a dir en els pèls púbics, xuclant la sang. Doncs resulta que avui el senyor Carrasco, el nostre veterinari, ens ve a explicar una mica la vida i la trajectòria de les puces, sí o no? Sí. I dels polls en els animals. Per tant, ens n'anem cap a l'espai de les animalades a veure si ho lliguem tot.